assassina, una hiena, una bèstia humana. Han circulado estos días por Barcelona alarmantes rumores respecto a la desaparición misteriosa de buen número de criaturas de corta edad. No estic ocorrent de res. Ets un bon periodista. No et destrossis la vida. Quant temps fa que va desaparèixer? 2 setmanes. La gent diu que a les nits hi ha un carro vermell que recorre la ciutat i agafa tots els nens perduts al carrer. I els porta a un lloc estrany, on els hi treuen el cor i les entranyes. La veritat és massa amarga. A qui collons li importa la veritat? Testimonis, informes clínics, declaracions. Llegeixi i sabrà qui és de veritat l'Enriqueta Martí. La Valquíria de Barcelona.